Bon dia. Avui, a les 11:30 del vespre, Mario Mola començarà la cursa de la seva vida, la que es disputa a Cozumel, a Mèxic. Si el mallorquí finalitza, entre els tres primers es proclamarà campió del món de triatló. Poques hores abans de la carrera, la nostra companya Mercè Valero ha parlat amb ell. Endavant, Mercè. És el màxim favorit a proclamar-se campió del món de triatló. Té 26 anys i és mallorquí. Mario Mola, bon dia. Hola, bon dia. Com es viu en aquestes hores prèvies a la final del Mundial de Triatló? Amb els nervis de voler que la carrera arribi ja. Han estat ja dues setmanes que gairebé estem aquí. Van venir directament des de Canadà, de la darrera prova. I amb ganes de sortir i d'intentar fer una bona cursa. Hi ha pressió o nervis per tota aquestes ganes de que siguis campió del món que hi ha al teu voltant? Bé, jo crec que al final és bo que hi hagi un pot de la pressió externa, no? Que la gent t'esperi de tu. Vol dir que confien en que pot fer les coses bé. I per la meva banda, són les mateixes ganes i il·lusió, no? En què he afrontat totes les carreres d'aquest any. És una carrera especial perquè és la final, perquè dona més punts, perquè se decidirà el campionat. Però jo intento fer el mateix que he fet durant aquests darrers mesos, intentar fer les coses bé durant la carrera i confiar que el dia de la cursa hi hagi un poc de sort mecànica, que aquesta mai va malament, i després que ser capaç de treure el que s'ha treballat fins ara. No sé si has preparat algun tipus d'estratègia perquè no et torni a passar el mateix que et va passar als Jocs Olímpics, que els germans Brownlee van aconseguir que tu no estiguessis allà davant i aconseguissis podi en els Jocs. Bé, quan competeixes contra els germans Brownlee, saps que evidentment se compaginen molt bé en carrera i intenten treure partit d'això. Altra gent també se'n beneficia i això fa que sigui evidentment difícil competir contra ells i intentar guanyar-los, però crec que hem pogut estar amb ells en altres carreres i crec que m'he de centrar en el que està baix el meu control, que és intentar fer la millor cursa possible, la millor carrera possible. Crec que les condicions d'aquí de Cozumel també me beneficien per la humitat, per la calor, així que intentar treure partit a lo positiu i evidentment voler estar en el principi de la carrera a peu en els millors per poder no conformar-nos en la tercera posició, que sí seria suficient pel Mundial, però intentar sortir a guanyar la cursa. T'anava a preguntar també precisament això, la calor i la humitat no és excessiva per fer un triatló aquí? Com ho viuràs, això? Bé, mos hem d'adaptar. Al final, la temperatura i la humitat era una cosa que sabíem que succeiria. Veníem a Cozumel, estem a un lloc on la temperatura no puja molt més enllà dels 31-32 graus, però amb la sensació d'humitat, la sensació és de moltíssima més calor. Així que, bé, jo vull pensar que això me beneficia per venir d'una illa com Mallorca i estava una mica més acostumat a això, però al final, els 65 que prenen la sortida haurem de dur el mateix ja. Hi ha hagut un retard de la carrera, en lloc de sortir a les 3, sortirem a les 4 i mitja, que s'espera que la temperatura no siguin tan elevades, i intentar-ho de la millor manera possible. Bé, ja et veus allà davant de tot, allà com a campió del món, o encara vols ser una mica prudent? Crec que ara s'ha de ser prudent en quant a veure'm-nos ja en la medalla posada. Crec que, tal com he fet fins els darrers anys, tinc la sort aquesta vegada d'arribar a davant de la classificació, mentre que els dos darrers anys sempre ho feia en segon o inclús tercera posició, així que intentar aprofitar aquest petit avantatge i de moment només centrar-nos en fer la millor carrera possible diumenge i ojalà que el resultat sigui suficient per en el final aconseguir el Mundial. Bé, Mario, doncs que tinguis molta sort i a veure si aquestes quatre gotes que cauen ara també cauen demà i refresquen un poc l'ambient. A menys 6 hores, moltes gràcies. Les paraules de Mario Mola, poques hores abans de la final del Mundial de Triatló.